Els presento molt breument perquè vostès ja saben qui són els dos ponents que tenim, però en tot cas el delegat aquí agraïm evidentment que ens rebin a casa seva, diguem una mica així, funciona, com diguem una mica així, és la casa de tots, però el delegat és el cap de bancada cada dia. Vostès saben que és llicenciat en Químiques, ens ho ha dit això, que soc llicenciat en Químiques, faig de delegat del govern i m'he dedicat a la política, ha estat alcalde de Ripoll, ha estat president del Consell Comarcal del Ripollès, va ser diputat i des del 2011 és delegat del govern a Girona. Sempre ens passa, i ho dic així a començar, que els delegats ens diuen jo parlaré a títol personal. Per tant, ja ho aviso jo i així intento posar-li fàcil al delegat i vostè després faci tot el que hagi de fer. I el senyor Forcadell també té un currículum molt llarg, però en cas intentant escurçar-lo una mica, és doctor en dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, és professor a la Universitat de Mireia Geli, té una àmplia experiència universitària amb postgraus i màsters que els trobaran en els materials que els hi han lliurat, i des del 2012, a banda de fer de professor universitari, també fa de coordinador general de la Diputació de Barcelona, on va entrar amb el president Esteve i ara està amb la presidenta Conesa. Aquesta és una qüestió, jo no ve cap que comptava, en què els fracassos s'expliquen més que els èxits. I els fracassos s'expliquen més que els èxits, però no en els darrers anys, sinó probablement en els darrers segles. Per tant, crec que encara que no sigui el lloc on poguéssim fer un repàs històric, perquè, però sí que com a mínim jo crec que val la pena analitzar dos o tres episodis de la nostra història recent per explicar també on som. Quan sovint, i jo crec que és el precepte que una mica posa en debat una altra vegada en els darrers anys una organització territorial, doncs s'analitza l'estructura d'autonomia des de múltiples vessants, però en referència al que fa o el que estableix el nou marc d'organització territorial, una de les qüestions d'apel·lacions que es fa, una de les concretes apel·lacions que surten amb el text adultari, en el seu moment el 2005 i després el 2006 amb l'aprovació, és l'establiment de la divisió vegueriana. Per tant, aquí comença un primer debat sobre què són les vegueries, si les vegueries són substitutius de les províncies, després veiem que no és exactament això que s'ha articulat, sinó que el que es parla és de substituir l'ens polític institucional, és a dir, el Consell de Vegueria per la Diputació Provincial, però no pròpiament la vegueria per la província, això m'hi referiré després, té un relat també de la lectura del text constitucional que es fa en aquell moment, però veiem que es comença a parlar d'un nou ens, diguem-ne, bé sigui substitutiu, bé sigui un altre, que alguns poden intencionar en aquest moment, que ve a suposar doncs, un nou marc en la manera d'entendre, diguem-ne, el model organitzacional del país. I això alhora ve condicionat amb l'element de superar les províncies. Jo no els explicaré ara, quantes vegades s'ha parlat de la supressió de les diputacions provincials. De fet, podríem dir que es comença a parlar de la supressió de les diputacions provincials des de ben poc d'haver nascut aquestes fa 200 anys. No sé si ho acabarem veient mai, però sí que sembla que cada vegada que es parla del catalanisme, de la qüestió de la divisió del país, l'element que és a la taula és quan es suprimeixen les diputacions. I això per què és, almenys des d'aquesta òptica, més, diguem-ne, de mateix Ajuntament català. Doncs bé, ho és des de pràcticament el naixement de les pròpies províncies. I per què? Doncs perquè no venen a representar el sistema institucional en què s'havia organitzat aquest país. I quin era el sistema en què s'havia organitzat aquest país? Doncs amb vegueries. Per això l'Estatut fa aquest reconeixement de la institució vegueriana d'aquest mecanisme. Per tant, a partir de 1833 s'establiran quatre províncies a Catalunya. I per què no cinc? I per què no sis? Perquè seran quatre. I per què seran quatre? Perquè així s'haurà decidit. I on es decidirà? L'Estat. I per què les Terres de l'Ebre també han estat històricament una vegueria, ara no pot haver una província? Perquè no hi haurà, perquè així no es decidirà. A partir de llavors, i per sempre més, i ho conec bé, perquè som també el territori, la quinta. Ara, si ens imaginem que hi ha un cos col·legat, doncs, com a exemple, és els principis del 2090, és un que deia el segon llibre, els processos que extendeixen un mínim d'energia màxima de desordre, per afegir després donar com temps suficient. És a dir, nosaltres ara tenim l'organització que tenim. No sabrem cap on teníem, jo penso que
una setmana, 15 dies, un mes, però la pregunta que jo faig és, partint de la realitat que tenim, dos, que jo comparteixo amb tu que qualsevol procés que es pugui fer de reforma de millora no pot ser això ara no intent ni alguna cosa, no? Sinó que podria estar d'acord amb aquesta progressivitat que tu deies d'anar canviant les coses. Jo et faig la pregunta que et faig és, això que jo dic de dir, escolta'm, perquè això que jo dic, escolta'm, el país hauríem de tenir, després podem dir si en tots els ajuntaments o menys, però en dues administracions que són, donat el temps suficient, la Generalitat i els ajuntaments, si aquest principi el tenim clar, llavors un element instrumental que ha d'ajudar a donar doncs, més o menys serveis en funció dels ajuntaments que volen mantenir o no volen mantenir, si els volen mantenir tots, etc. Segona reflexió de l'Arrés, que estic molt d'acord, perquè crec que una part és molt també pròpia de la realitat local. Sovint plantegem els problemes de la complexitat local des d'una òptica molt interna, sense analitzar una vertent comuna a nivell territorial. I jo apunto dos problemes, dues qüestions, diguem-ne, que veig molt problemàtiques i que es portaran per si ajuda en el debat. Avui, l'organització territorial és important haver pensat no només com ens organitzarem, sinó també com governarem, com serà la governança d'aquestes institucions. Jo crec que avui hi ha dues qüestions absolutament fonamentals, transversals, de país, que no les tractem amb la importància que tenen. La primera, que ja fet abans de pinzellada, el despoblament que hi ha a determinades comarques d'aquest país. Quina és l'evolució que hi ha hagut en els darrers 50 anys i sobretot quina en veiem en els 25 o 30 anys, perquè tot arriba molt ràpid, a determinades comarques. L'envelliment dels habitants de determinades comarques d'aquest país, i podríem situar la Catalunya Central, una part de Lleida, etc., és un fenomen d'una extraordinària gravetat, si mirem en termes demogràfics. I no ho afrontem amb la rellevància que aquest tema té per a un país. El segon, només parlant de la governança també de la Generalitat o dels governs locals. L'envelliment laboral accelerat que hi ha en les plantilles de l'administració de la Generalitat i dels governs locals. Si nosaltres fem números, jo us parlo nom propi, puc posar-vos l'experiència d'una corporació que és on fa 5 anys i presto els serveis a la Diputació de Barcelona. I mirem la mitja d'edat de les plantilles i el poc, diguem-ne, accés que hi ha de la persona de gent més jove, doncs realment és preocupant. I no és un patrimoni exclusiu de la Diputació, el mateix passa a l'Ajuntament de Barcelona, el mateix passa a la Generalitat, vol dir que el mateix ens passa en el conjunt. Per què? Doncs perquè vivim un moment en què totes aquestes corporacions van passar a néixer algunes, en cas de la Generalitat, o a néixer, és a dir, o a prestar-los els serveis, per tant van necessitar molt més personal, que es va seleccionar un determinat període temporal, que aquest període temporal doncs, han passat ja 15, 20, 25 anys des que van accedir, però que en canvi en els darrers 10 anys hem congelat les ofertes públiques d'ocupació, no hi ha possibilitat d'accedir, i hem fet, per a parlar d'aquest tema, entre tots, una legislació absolutament complexa i poc àgil per resoldre aquestes situacions. I encara pensem en termes, en aquesta legislació moltes vegades una administració del passat, les comissions de serveis, però limitades pel temps, no una xarxa de funció pública de país, diguem-ne com a tal, i es dona una paradoxa que em sembla absolutament bàsica, que és que en el moment en què surten els joves més preparats de les nostres universitats i alhora aquests més han de marxar, coincideix en el moment en què més gent s'està jubilant les emissions públiques. Per tant, aquest és un repte també de país, és un repte també de funcionament i probablement quan en parlem cadascú fa els números de casa seva, se'ls mira com li pot afectar cada, però no fem una visió de conjunt, que és una mica el que en un altre